Hola, sóc la Teresa Pujades, cap d'àrea d'infermeria d'atenció intermèdia del Consorci Sanitari Integral i represento l'equip de PADES d'Hospitalet Nord. En els darrers anys hem pogut reduir les estades perllongades perquè hem potenciat les altes a l'atenció primària i hem millorat la cobertura del servei evitant derivacions innecessàries a l'Hospital d'Aguts. Ho hem aconseguit gràcies al bon treball interdisciplinari de l'equip, tant a nivell assistencial com de coordinació mèdica, d'infermeria i de treball social. Però també gràcies a les bones sinergies amb l'atenció primària, les gestores de cas del territori i la unitat de cures pal·liatives de l'Hospital Sociosanitari de l'Hospitalet. El nostre objectiu és continuar avançant cap a un model alineat amb el Pla de Salut de Catalunya on l'eficiència, la qualitat i la humanització vagin sempre de la mà.